el DJ Pocachico, que tenim allà al fons d'Alcises Torres, que està punxant tant de les 6:30 de la vesprada fins que comença la crida. Les Torres de Serrans estan completament il·luminades, precioses, i podem llegir el hashtag crida falles de neu per al Twitter. Estem en la zona dels familiars, acaben d'arribar, comencen ja a arribar els familiars de les falleres majors, la fallera major infantil i també dels membres de la Cort d'Honor. Ja, mireu, hem trobat així amb una comissió, amb la comissió de Mimpa Ferrer, ja és membre de la Cort d'Honor. Esteu així suportant a Mimpa, no? Sí, perquè és la nostra amiga i perquè sí. Perquè sí. Veig jo que veniu molt ben preparats, no? L'estàndard, globus també, a veure, què podem llegir en estos globus, a veure? Mimpa. Ahí fica Mimpa, no? Som els dos globus. Falten lletres. Sí, la P i la M. S'han embolat, no? Sí. Molt bé, com esteu vivint esta prèvia a la crida? De ple, perfecte. Des de quina hora porteu així? Perquè sou dels més matiners. Des de quina hora esteu així? Des de les 4 o les 5. Des de les 6:30. Des de les 6:30, dels primers en vindre. Jo, Ferran, tu quasi un ratet i veig estàndards, però veig moltes falleres volar per l'aire. Què és això? Pues una gràcia que volen fer los de la falla. Molt bé. I vos llancen. Una gràcia. Sí. Pues anem a veure aquesta gràcia, no? Clar. Anem a veure com vola esta fallera. A veure com voten les Com se diu? valencianes. Com se diu la fallera que va? Com volen. Se diu Rocío. Ai! Això és símptoma d'alegria, és símptoma de que arriben les falles ja. Jo vos dic que estic veient tot el rato com les falleres van volant, animadíssims. De la creu. Lo. Molt bé, a veure, quin és el moment que més ganes teniu de viure? Que esteu en primera fila, aneu a veure un millor que ningú. Cuando la falla major infantil i la falla major diu que ja comencen les falles. Ja comencen les falles, xics, este matí en la despertar. Esteu de ben matí, no? Suposo ja pel carrer, gaudint, no?, de les falles que ja comencen. Sí, o sea que es muy chula las fallas. Molt bé, ens quedem en esta comissió animadíssima i després recorrerem totes, que mireu si n'hi ha. Tornem de seguida. Gràcies, Berta. Estàs contagiat, deixa-li.